Els fills, els amics, l'amor, la natura o fins i tot una nit de copes. Són alguns dels símbols de llibertat amb què milers de ciutadans han participat en el fotomosaic mural El món neix en cada besada, una obra coral feta pels barcelonins i convertida en un gran petó pel fotògraf i artista plàstic Joan Fontcuberta. El mateix autor defineix l'obra com un gran àlbum de família en un mur físic de Facebook, que commemora d'una manera diferent el tricentenari. Volia defugir un mur de lamentacions. No volia que la gent vingués a planyes davant d'un mur, sinó que fos un mur de joia, un mur on la gent hi veiés unes propostes optimistes, unes propostes d'un futur que valia la pena viure. Instal·lat permanentment a la plaça d'Isidre Nonell, les 4.000 fotografies impreses amb la tècnica de la fotoceràmica que el formen són les interpretacions que han fet milers de ciutadans del lema del tricentenari Viure Lliure. Aquest petonàs serà una nova icona de la ciutat i esperem que ens ajudi de manera gràfica i, si se'm permet dir-ho també, estimulant, a explicar qui som i què estem celebrant o reivindicant. Aquesta és una metàfora extraordinària a aquest vés d'estimació del que vol ser aquest país, un país obert a tothom i un país on cadascun individualment defensa les seves llibertats, els seus drets, però al mateix temps que defensem els nostres drets estem disposats a juntament pues, fer un acte d'amor col·lectiu d'entregar-se als altres, no? A banda de l'obra física, al web del Tricentenari hi ha un mosaic virtual on es poden veure amb detall les fotografies que integren el mural.